més gent de fora i a mi no em donen l'hora per l'especialista mai, tu. Em donen mesos d'espera. Pero eso no es así, Rosita. Això que hem vist aquí pot ser real? Podria ser real? Sí. Perquè és que clar, hi ha tants immigrants que servir la sanitat pública que col·lapsen la sanitat. Eso no es verdad. ¿Por qué no es verdad? He vist una obra de teatre. Alguna vegada tenim moltes coses que estan un poco divulgadas de mala manera. Me ha agradat pues, el tema de conversa, de cómo viure amb molta gent.